Hola famílies, soc la Blanca Seguí, nutricionista del programa educatiu. Estic de nou amb vosaltres i aquesta vegada us porto idees per augmentar la presència de llegums als nostres menús. Veiem-ho! Primer, és bo saber que els llegums ens aporten hidrats de carboni, fibra, minerals i vitamines. Són, a més, font de proteïnes vegetals i per això una molt bona opció per equilibrar el consum de proteïnes al llarg de la setmana. La recomanació, recordeu, és consumir almenys de 2 a 4 racions a la setmana. Veiem algunes receptes. Hi ha centenars de tipus diferents de llegums, així que tenim milers d'oportunitats per crear amb la família nous plats amb aquest aliment meravellós. Aquí us presento algunes receptes originals que res tenen a veure amb els clàssics plats de cullera. Per exemple, una crema de pèsols o un burrito de fesolets, una opció vegetariana al clàssic burrito de pollastre que també podria fer-se amb soja texturitzada o un hummus de llenties. Avui prepararem l'hummus de llenties. Veureu que és senzill. No us preocupeu, la resta d'idees podeu trobar-les al recurs descarregable de receptes fàcils i econòmiques. Comencem la nostra elaboració! Per preparar aquest deliciós hummus, començarem posant al got les llenties cuites, el suc de la llimona, la dent d'all, que l'haurem tallat, mitja culleradeta de comí, 2 cullerades de tajín i una miqueta de sal al gust. Ja estarem llestos per batre. Per presentar l'hummus, el servirem en un bol i ho decorarem amb un raig d'oli d'oliva verge extra, una mica de pebre roig en pols i ja és per menjar! Què us sembla? Aquesta recepta és molt fàcil. Podeu fer-la amb els petits de casa i, a més, ens servirà d'acompanyament a qualsevol àpat, per exemple, untat en torradetes. Esperem que aquestes idees us hagin inspirat. Ens veiem molt aviat. Adeu!